Revolució és una obra que parla de dues noies que són programadores eh, i dissenyen un joc d'ordinador llavors hi ha dues, hi ha dues vertientes, no? hi ha una que, és, que tira per lo comercial i l'altra que és una cosa més arriscada i més personal. Eh, i hi ha una gran multinacional que s'interessa pel joc i a partir d'aquí és quan comencen tots els conflictes perquè una vol tirar i vendre el producte amb el qual han treballat durant molts mesos i l'altra diu que no, que no es vol vendre a la gran empresa. És l'argument de la revolució, una obra fresca, sense floritures, a, com dèiem, gira entorn d'un videojoc, un videojoc revolucionari capaç de detectar els impulsos i elèctrics del cervell abans de convertir-se en ordres. Es tracta d'una obra innovadora que parla el llenguatge del carrer i que vol acostar al teatre aquells que volen alguna cosa més que l'adaptació dels clàssics de sempre. Un darrere l'altre, sempre els mateixos, tant Shakespeare's i Molière's, i que hem vist mil vegades amb aquestes obres, toca una mica més a les coses que ens preocupen. El... A la generació de l'autor, que és el Jordi Casanovas, a les 30, 35, 25... La revolució és una reflexió intel·ligent sobre la falta d'ètica en el món empresarial i sobre la capacitat de l'individu d'emancipar-se del poder.